Déu i l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, i el conseller d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, Rubén Martínez Dalmau, s'han reunit per a abordar la regeneració d'emergència habitacional del barri de Cantereria d'Ontinyent. És un dels més afectats en els últims temporals. Davant de Televisió Estatals. Ontinyent avança en el projecte de millora de l'entorn del riu Clariano, que té com a objectiu la recuperació de la zona del Molí d'Escals com a espai d'oci. La localitat du endavant el concepte de parc inundable en previsió de futures incidències del canvi climàtic. Per a la seva evolució s'ha donat pas este migdia a una reunió tècnica entre el conseller d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, Rubén Martínez Dalmau, i l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez. Quan vam patir la dana en el mes de setembre, el vicepresident va voler estar present, va voler conèixer de primera mà quina era la situació a la qual ens enfrontàvem i va voler també implicar-se des del primer moment en buscar una solució i que aquesta fora definitiva. Esta reunió, que ja serà per acabar de perfilar els detalls de la col·laboració, el que mostrarà és un èxit en aquesta col·laboració interinstitucional entre la Generalitat Valenciana i el municipi, l'alcaldia d'Ontinyent, on podrem trobar solucions perquè la gent visca millor, més segura i poder fer front a les amenaces del canvi climàtic i al que representa ara mateixa aquesta transició ecològica en la que estem immersos. Pel moment, 5 famílies no han accedit a aquesta venda i compra per part de l'administració i aquesta reunió tècnica pretén avançar per unes solucions econòmiques d'una banda i d'altra unes condicions que garanteixen un habitatge per a totes les famílies afectades. En este cas, sabeu que estem parlant d'una zona que és inundable, que afecta en total a 20 immobles, que ocupen 40 vivendes, i per tant el que pretenem és buscar una solució que ens permeta que ja no ens tornem a veure mai tan ben dit en l'aigua al coll. Per altra banda, una vegada ja hem adquirit aquest espai, de moldre'l per tal de convertir-lo pues, en un model de regeneració, de parc inundable, de parc que sigui compatible amb la realitat que malauradament, fruit del canvi climàtic, vivim pues, cada vegada amb major assiduïtat. Continuem treballant per tal d'arribar a un acord. Compteu que nosaltres el que hem plantejat als propietaris és adquirir aquestes vivendes. Per tant, en aquest moment, en qui no hi ha acord, normalment és un acord o és un tema molt emocional de gent que ha nascut i ha viscut tota la seva vida allí i que, per tant, no li apeteix deixar la casa o és un tema de falta d'acord econòmic. Per tant, és una funció principal de la Generalitat donar solucions d'habitatge i ho ha de fer en el marc de la col·laboració amb els municipis. Per això, en este, el cas de la col·laboració de la Generalitat Valenciana amb Ontinyent pot ser un cas modèlic de com la Generalitat pot col·laborar amb els municipis perquè realment el dret a l'habitatge estigui assegurat.